aquí a Montserrat, per al canal del migdia. Se'ns planta aquí una cabra a observar-nos. Marca una mica el territori. Però bueno, ahí se queda. Sí, sí. Potser té cries o alguna cosa per allà. Pot ser. No... Crec que no li va molt, eh? No. Vale, nos vamos. Sí, sí. Marca terreno, eh? Total. A més, ja sabem que les cabres sempre pugen per tot arreu, o sigui que no pots fugir d'elles. Si t'han d'envestir, t'envesteixen.